Hola, molt bona nit. Després del desallotjament d'ahir per part dels Mossos d'Esquadra d'un centenar d'estudiants que s'havien tancat a la Facultat de Lletres, avui el comitè de vaga de la UAB, la Universitat Autònoma de Barcelona, ha convocat una manifestació perquè, segons aquesta organització, els agents van carregar durament contra els joves. Arran dels fets, el comitè de vaga demana explicacions al rector pel que fa al comportament de la policia autonòmica, ja que va ser ell qui va alertar la policia i reclama també la seva dimissió. La concentració d'avui ha reunit més de 300 estudiants que han llegit un manifest a la plaça cívica contra Bolonya i contra el rectorat de la UAB i que després s'han dirigit al rectorat per reclamar i demanar responsabilitats. Aquestes, doncs, són una de les notícies més destacades de l'informatiu aquest dimecres, 5 de març de 2008. La resta de la jornada de la comarca ens deixen, entre d'altres, els següents titulars. L'Ajuntament de Sabadell té previst un procés de contractació de gairebé 50 nous agents de la policia municipal. L'objectiu és donar una millor cobertura i un millor servei de seguretat ciutadana. Aquest divendres s'aprovarà una convocatòria per a 30 places d'agent, la tercera que es fa des del gener. Gràcies a aquest procés d'ampliació, la policia municipal comptarà amb un total de 250 agents. La Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa ha organitzat aquest matí una sessió per tal d'aclarir als empresaris la correcta aplicació de les deduccions fiscals per innovació. A aquesta reunió hi han assistit inspectors de l'Agència Tributària i certificadors d'AIDIT, els quals han intentat donar resposta als dubtes dels empresaris. L'Escola Pia de Sabadell acull l'exposició Viatge a Mauthausen 2007. La mostra, organitzada per un grup d'alumnes que va visitar el camp de concentració, està formada per un recull de fotografies, objectes i relats. A través d'aquesta exposició es pot conèixer l'experiència d'alguns sabadellencs que hi van ser empresonats, així com la visió que tenen els alumnes que van visitar el camp. Ho dèiem a l'inici del nostre informatiu que després del desallotjament d'ahir per part dels Mossos d'Esquadra d'un centenar d'estudiants que s'havien tancat a la Facultat de Lletres, avui el comitè de vaga de la UAB, la Universitat Autònoma de Barcelona, ha convocat una manifestació perquè, segons aquesta organització, els agents van carregar durament contra els joves. Arran dels fets, el comitè de vaga demana explicacions al rector pel que fa al comportament dels Mossos, ja que va ser ell qui va alertar la policia i reclama la seva dimissió. La concentració d'avui ha reunit amb més de 300 estudiants que han llegit un manifest a la plaça cívica contra Bolonya i contra el rectorat de la UAB i després s'han dirigit al rectorat per reclamar i demanar, exigir responsabilitats. Els estudiants han demanat a la universitat que es declari insubmisa, insolvent, perquè no té recursos i que tingui en compte l'opinió dels estudiants per garantir una educació pública i una educació de qualitat. Doncs bé, dos dels membres del comitè de vaga de la UAB han denunciat l'actuació dels Mossos d'Esquadra d'ahir a la tarda perquè, segons ells, hi han resultat ferits estudiants per la contundència que van mostrar els diferents agents de la policia autonòmica catalana. També han explicat als mitjans de comunicació quines són les seves intencions pel que fa a la continuïtat del rector i pel que fa al Pla Bolonya. Ha sigut la primera intervenció policial amb càrrega autoritzada per un rectorat des del franquisme, des que va començar la democràcia, una universitat pública de la Diputació de Barcelona. Volíem que l'Autònoma es declarés insubmisa, ja que no té recursos per fer-ho, i que s'obrís un debat participatiu a tots els nivells, perquè no hi ha informació sobre el procés de Bolonya, cada professor ho aplica com pot sense informació, i pel que fa als estudiants, quasi bé que no se'ls escolta. Canviem de tema, la seguretat ciutadana s'incrementarà a Sabadell amb 50 nous agents efectius de la policia municipal, 30 dels quals sortiran de la convocatòria de concurs públic obert a tothom i els 20 restants s'adjudicaran per la via de la mobilitat interadministrativa procedents d'altres municipis. El concurs per a 30 nous agents, que s'aprovarà aquest divendres, va adreçat a tots els ciutadans espanyols entre 18 i 35 anys amb una formació mínima de graduat escolar. Els 30 aspirants finalment seleccionats faran un programa formatiu. Un cop superat aquest curs, els aspirants hauran de realitzar un període de pràctiques de 3 mesos on 2 avaluadors valoraran els coneixements del treball i les habilitats. Un cop superada aquesta fase selectiva, es farà pública la llista d'aprovats i el nomenament com a agents de la policia municipal. Així doncs, aquest procés, que avança correctament, permetrà ampliar la policia municipal fins a un total de 250 efectius i millorar així el servei que fins ara s'ofereix a la ciutat, a Sabadell. D'aquesta manera, i un cop coneguts els resultats d'aquest concurs públic, s'iniciarà el període de formació dels nous agents municipals.
en l'objectiu, aquestes places per seguretat, per millorar la seguretat ciutadana a la ciutat. A Sabadell. Calculem és que a l'estiu puguem tenir aquests agents que provinguin, aquests 10 agents que provinguin de la mobilitat interadministrativa i que després de l'estiu puguem enviar la resta, que és el gruix, a l'escola de policia de Mollet. Més temes. Els responsables de la Federació d'Associacions de Veïns de Sabadell, la FAP, han denunciat avui la situació de col·lapse que, segons ells, viu la sanitat catalana, fent una especial menció al retard de l'obertura de la clínica de l'Aliança, que s'havia d'haver inaugurat l'any 2006. D'altra banda, pel que fa a l'Hospital de Cerdanyola, han recordat que aquest hauria d'entrar en funcionament l'any 2010, però que per raons que desconeixen encara no es tenen tots els tràmits necessaris per començar la seva construcció. Així mateix asseguren que han rebut moltes consultes de dones que estan alarmades per l'anunci que les visites ginecològiques es faran cada 3 anys en lloc d'anuals com fins ara. Des de la FAP també han denunciat els criteris que l'Ajuntament estableix per col·locar les antenes de telefonia mòbil a la ciutat. Asseguren que es discriminen els ciutadans en funció del barri on viuen. Economia, inspectors de l'Agència Tributària i certificadors d'AIDIT, junts per primera vegada a la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa per aclarir les deduccions fiscals per innovació. El motiu d'aquesta reunió ha estat la sessió informativa que, sota el títol "Com aplicar les deduccions fiscals per innovació de forma efectiva i segura", ha donat resposta a la incertesa que moltes empreses tenen a l'hora d'aplicar aquestes deduccions. I és que hi ha una manca d'informació, han dit, per part dels empresaris per la indefinició dels conceptes recerca, desenvolupament tecnològic i innovació. En aquest sentit, la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa ha organitzat una sessió pionera a Catalunya on s'han conegut tots els punts de vista i on més de 40 empresaris assistents han pogut comentar dubtes i qüestions al respecte. De la seva banda, l'Eloi de la Fuente, consultor de la Cambra, ha esmentat que la sessió d'avui era molt important perquè, entre d'altres, hi ha molts dubtes a les deduccions fiscals per innovació i, a més, l'administració no facilita en aquest camp les coses. De la Fuente també ha dit que la unió de les diferents parts en una mateixa aula ha estat clau. Portar els organismes que realment poden donar acreditació a aquests projectes a través de l'entitat ENA, que és certificadora d'obtenció d'informes motivats, i després un personatge de l'agència tributària perquè realment veiem qui hi ha darrere de la taula, no? Realment quin és el punt de vista en funció de la documentació que es troba a les empreses i quina és la seva reacció ante una possible sanció o una possible rebatre les deduccions que les empreses estan aplicant. Per cert, que la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa ha facilitat fins a un total de 260 contractes comercials en 2 missions empresarials, una a la Xina, l'altra a l'Amèrica Central. Aquests viatges s'han dut a terme durant la segona quinzena de febrer, han comptat amb la participació de 17 empreses catalanes. Gràcies a aquestes trobades s'han aconseguit 105 contactes a Xangai i 155 entre Panamà, Costa Rica, El Salvador i Guatemala. Els principals al·licients a l'hora d'invertir en aquests països són, en el cas de l'Amèrica Central, el sector de la construcció i el turisme. Pel que fa a la Xina, l'oportunitat de negoci es troba principalment en l'arquitectura, les infraestructures, el medi ambient i també el turisme. Tot això promogut per l'Exposició Universal que se celebrarà a Xangai, recordem, l'any 2010. Al Mercat de Sant Joan de Sabadell esdevindrà el pròxim dia 10 d'abril un nou centre per la gent gran. L'espai s'ha definit com a un centre multifuncional que permetrà promoure, entre d'altres, l'autonomia de les persones grans i estimular així l'envelliment a través d'espais per la participació i el desenvolupament de la seva autonomia. Serà un gran espai encaminat a oferir eines per mantenir una vida activa i una vida saludable. A partir del proper 10 d'abril, el Mercat de Sant Joan es convertirà en un espai multifuncional que promourà l'autonomia de les persones grans i els ajudarà a estimular un envelliment satisfactori. Es tracta de facilitar espais per la participació i el desenvolupament de l'autonomia, potenciar la seguretat amb la finalitat de millorar la qualitat de vida i estimular mecanismes per la prevenció de la dependència en el futur. A l'hora de pensar en la creació, en quin ús se li donava al Mercat de Sant Joan, es va veure molt important pensar en la posta en marxa d'aquest centre, més que res perquè en aquest districte no hi ha equipaments per persones grans. A més, per